Hola, sóc la Bruna, sóc il·lustradora i aquest any participo al Barcelona Dibuixa. Em podreu trobar al MUBA, al taller, un mural, una abraçada. Per fer el taller tindrem una plantilla com aquesta i consistirà en pintar-la amb els colors que més ens agradin. Aquest taller neix de la necessitat de fer abraçades que tots i totes vam sentir després dels mesos de confinament per la pandèmia. Us proposo fer un mural col·laboratiu en el que pintarem una abraçada tan gran com sigui possible. I un cop l'haguem acabat, només li haurem de buscar el seu lloc en el gran mural. Aquí. Perfecte. Vine a ajudar-me a fer-lo créixer.